objectius de la Fundació. La Fundació naix en uns patrons que tenen que veure en el món d'Esquerra Unida, però la nostra voluntat és fer en el temps un consell assessor on tinguin cabuda gent que està en el món de l'esquerra, gent que vulgui participar i col·laborar en aquesta mena de debats. Per què era necessari fer una fundació? Mireu, jo penso que en aquests moments les organitzacions polítiques, sindicals en general estan massa pegades a la immediatesa de la resposta. Les organitzacions polítiques perquè tenen que fer una proposició de llei, no sé, tenen que fer una esmena, no sé quina llei que planteja el poder. Els sindicats perquè, bueno, sí, ja sabem, no?, que passa entre la patronal i els serveis públics on cada vegada se privatitzen més. És a dir, estem tots responent a la immediatesa sense la necessitat i sense la possibilitat de tindre una mirada a més mitjà i a més llarg termini que permeteix que realment plantejar alternatives. Jo suposo que a tots ens resulta familiar, no?, allò que va escriure en un moment Carlos Marx quan dia els filòsofos conten de moltes formes la realitat, però no sols hi ha que contar la realitat, sinó que el que hi ha que fer és fer propostes per a transformar-la. Bueno, doncs nosaltres fem bo esta casicita de Carlos Marx. Crec que des de la nostra modèstia, des de la modèstia d'Esquerra Unida, el que volem és contribuir a ser un espai de reflexió necessari, un espai de reflexió que es plantege des de la igualtat, des de la llibertat, des de la justícia social, com poder fer avançar per a sobretot generar eines que permetisquen transformar la realitat valenciana. Jo sé que moltes vegades se diu allò de pensar globalment i actuar localment, però també existeix la microhistòria, també existeix la possibilitat de fer història local, també existeix la possibilitat de debatre, de fer plantejaments crítics a nivell local i després que això tingui una validesa universal. Per tant, nosaltres, des de la nostra modèstia, en tornem a dir, volem fer un tall d'activitats. Avui iniciem l'andadura d'aquesta fundació a la presència de Rafael Reig. Jo crec que és una bona mostra d'allò que diguem del pensament crític, el pensament crític de l'esquerra, i per tant el que volem és, d'ací a final de gener, poder presentar ja el que serà tot un seguit d'activitats per al curs que ve. I en aquest cas, doncs jo sols agrair la vostra presència i podria jo dir, por sus obras los conoceréis, ¿no? Pues jo el que espero és poder demostrar-vos al llarg de l'any que ve que hi ha una gent en ganes de treballar, una gent que està disposta a aquesta reflexió heterodoxa, oberta, que pot fer avançar l'esquerra i sobretot rearmar ideològicament i argumentàriament a la societat valenciana, perquè crec que en aquests moments, donat el baixíssim perfil de la democràcia en el nostre país, donat aquesta diferència entre el que devia ser la ètica política i les virtuts del laïcisme republicà, estem immersos, no?, en una corruptela, una berlusconització progressiva de la nostra societat i per tant cal fer alguna cosa. I des d'Esquerra Unida ens oferim un espai de debat que va ser la Fundació Institut d'Estudis Polítics del País Valencià. Gràcies.